Jubilacions i baixes de treballadores de justícia que no es cobreixen. El registre civil el regalaran a notaris i registradors de la propietat, com el Rajoy o gran part de la seva família i de la família del Gallardón. Haurem de pagar per poder registrar el naixement d'un fill o la defunció d'un pare. Els actes de comunicació judicials es regalaran als procuradors. Quan t'hagin de notificar la data del teu desnonament, ja no vindrà un funcionari objectiu a casa teva. Vindrà el procurador del banc o potser el sicari contractat per ell. Els jutges i jutgesses deixaran de dirigir les investigacions dels delictes, inclosos els delictes per corrupció. Aquesta investigació passarà a mans dels fiscals. Els fiscals que estan obligats per llei a acatar les ordres dels seus superiors. Recordeu qui nomena el fiscal general de l'Estat, el govern. Mentre que el president de la Generalitat de Catalunya és qui més cobra, en diferència de tots els presidents autonòmics de l'Estat espanyol, les treballadores de justícia de Catalunya som les que menys cobrem de tot l'Estat, perquè ens roben dos governs alhora, el govern de la Generalitat i el govern d'Espanya. Una vaga silenciada pels mitjans de comunicació venuts al poder. Una vaga fruit de la injustícia. I no ens rendirem, perquè l'única lluita que es perd és la lluita que s'abandona. I per això la justícia sempre serà nostra. Aquesta vaga